Avui som al Ciemen fent un programa més de la ràdio de l'Agència de Comunicació Intercultural ITACAT, mitjà que treballa conjuntament amb la xarxa Barcelona Antirumors. Avui ens acompanya el Takahiko Ueno, conegut com Taka. Bona tarda, Taka. Bona tarda. Moltes gràcies per ser aquí. Ell és estudiant de doctorat en Sociologia de Migracions de la Universitat Hitotsubashi a Tòquio, Japó, i aquest any també és investigador convidat pel Centre d'Estudis i Recerca sobre Àsia Oriental de la Universitat Autònoma de Barcelona. La seva recerca se centra en l'anàlisi de les polítiques interculturals i la participació ciutadana a nivell local per a la igualtat i la convivència. També és autor de diversos articles acadèmics en japonès sobre el tema. I un dels eixos més importants de la seva tesi doctoral és com es construeixen les iniciatives locals per canviar els estereotips i els rumors negatius envers les persones diversament culturals, prenent com a exemple les campanyes antirumors en diverses ciutats catalanes i basques. I per aquesta recerca el Taka ha entrevistat a diverses entitats que participen en aquestes iniciatives. Bé, Taka, explica'ns quina ha estat la motivació per fer aquesta recerca. Sí, doncs, primera cosa, com a experiència personal, era quan era pequeñ, quan era nens. Vivia per un any a Vancouver, en Canadà, i va ser una sorpresa com es parla de la diversitat cultural, no? D'on venim, com som, etc. I després, tornat al Japó, veia tota la diversitat, no? Tota la diversitat o homogeneïtat de la societat japonesa, que encara no es parlava molt de les coses. Sí, en algunes ciutats sí, però en general era totalment diferent. Però després, entrat a la universitat, etc., he trobat amb amics de diversos orígens a Japó, a Tòquio, a Yokohama, a altres ciutats, també inclús amics de japonesos però d'origen latinoamericans, per exemple, i descobreix també la diversitat, les coses positives de la diversitat, no? Forces, però també hem descobert les coses més negatives de la diversitat, sobre prejudicis de les persones autòctones, etc. Doncs com canviar les coses a nivell quotidià, a nivell normal, no? De la vida. Va sorgir com un tema bastant natural per a mi, i també teòricament, acadèmicament, és un tema bastant actual i molt interessant, i per això. Existeixen xarxes antirumors al Japó? No, xarxes antirumors com això no, però ja com a iniciatiu ja s'ha explicat, s'ha sorgit en diaris importants en Japó sobre la iniciativa de Barcelona com model Barcelona, doncs ja es parla una miqueta, però encara no en realitat, en pràctica. D'acord, però projectes on es qüestioni els estereotips, els rumors i com es construeixen aquestes discriminacions que es tornen racisme, això existeix? Sí, aquesta cosa existeix. És bastant bàsic, no? És una cosa bastant en comú que tenim com problema de persones, no només immigrants, però també a la gent gran, etc., no? La qüestió de gèneres, etc. Doncs sí, aquestes iniciatives pràctiques existeixen, però el que compta en cas català, en cas basc, espanyol, de l'antirumor, és que es institucionalitza les coses per continuar. I aquesta cosa és important, em sembla, però encara no existeixen al Japó. Quin percentatge d'immigració hi ha al Japó? Doncs com percentatge és 1,8%, però es tracta d'una nació que té 120 milions de persones. I només parlem d'un 8% d'immigració? No, és com població total, és alguna cosa com doble d'Itàlia, no? Doncs, tot i que es parla de la població percentatge de 1,8%, es tracta de les persones, de 2,5 milions de persones, són molts.
Sí. I de quines nacionalitats? Doncs 80% són d'altres nacions asiàtiques, sí. Majoritàriament també de Xina, Taiwan, Corea, Vietnam recentment, sí. Però també més de 10% de la població estrangera a Japó són d'origen latinoamericana. Exactament, de quins països? Majoritàriament de Brasil, però també de Perú, perquè tenim política de descendència que permet a les descendències, no? De descendents de tercera generació d'ex-emigrants japonesos, no? Al permetre una residència especial que llàstima és que no és una nacionalitat pròpia, però almenys garanteix la residència. Doncs sí, 10% són molts. D'acord, sí, són molts. Imagino que t'has apropat a aquestes comunitats, no? I això ha permès que parlis castellà, que parlis portuguès, no? Sí. Ara m'ha sobtat molt que parles català. M'havia preparat l'entrevista per fer-te-la en castellà, perquè és com et conec. I ja estàs aprenent basc, euskera, també? No, és una miqueta més difícil i tot el món sap, no? Sí, clar, saluts, etc., no? Sí, però més enllà és una miqueta difícil, per moment. Molt bé. Bé, continuem al Japó. Com es treballa la gestió de la diversitat cultural al Japó? Doncs hi ha un paradox important en el context japonès actual, en el sentit que a nivell estatal encara el govern no es reconeix com un país propi d'immigració. Doncs sí que hi ha política de frontera, etc., però no hi ha el plan per la integració o política per a les persones immigrants. És molt bé, però clarament com realitat vivim junts amb persones de diversos orígens. Doncs a nivell local, a nivell municipal, etc., hi ha política quasi intercultural, sobretot en algunes ciutats. Per exemple, sí, hi ha una ciutat que es diu Hamamatsu, al centre del Japó, on és, però sí, aquí ningú entén on és, però entén quan diu que on està les fàbriques centrals de Suzuki, Yamaha, etc. Doncs industrialment és una ciutat important, però també és important perquè si hi ha immigració de brasileños que treballen a les fàbriques i al voltant d'aquesta indústria. I sí, és l'única ciutat al Japó que ara incorporeix a la Interculture City, ciutat intercultural, és una xarxa mundial, sobretot europeu, però de les ciutats interculturals. I Barcelona és una de les ciutats més importants d'aquesta xarxa. Doncs sí, hi ha voluntat política també, però sobretot des de baix, des del nivell popular, hi ha voluntat i pràctica de fer ajuts lingüístics, legals, etc. I també els contactes, i també hi ha associació d'immigrants. Sí. Doncs a nivell local hi ha moltes coses i per això el que estem fent, el que estic fent com tesis doctoral també es tracta principalment als nivells locals. D'acord, sí. Però el que has parlat d'aquesta ciutat és que aquí estan engegant i és possible que es faci una xarxa antirumors o estàs explicant que allí hi ha una proporció important de migració? Es tracta l'opinió meva, no? L'opinió meva, sí, en aquest context seria molt interessant i important fer aquest tipus de coses. D'acord, bé, ara passem a la teva recerca. I per les persones que no ho saben, quan comences a fer una recerca, ja sigui d'una tesis, una tesina de màster, en aquest cas és una tesis doctoral, hi ha unes preguntes que l'investigador s'ha de plantejar, no? I aquest és el punt de partida, no? Quines han estat aquestes preguntes, Taka, de la teva recerca? Sí, doncs com es constitueix sobretot les iniciatives
per canviar aquest tipus d'estereotips, etc. Perquè sí, perquè ara com ara es parla d'interculturalitat, no només de multiculturalitat, que permeteix l'existència de diverses cultures, sinó també els contactes positius i igualtats de les persones de diversos orígens. Doncs combatir els estereotips, rumors negatius és fonamental. I la meva pregunta és, però sí, tot el món sap que un ajuntament, un oficial, simplement diu que no està bé els estereotips, etc. I ningú escolta, saps? És alguna cosa més com a moviment social, no? És alguna cosa que cal implicar totes les persones, tots els residents del municipi, varis. I aquesta és l'eix central de la meva pregunta. Doncs com es constitueix parlant, no? Negociant amb immigrants i persones immigrants i també d'altres diversitats. I també persones que són més velles residents i autoritat, institucions públiques, no? Doncs aquest tripartit o bipartit, aquesta governance, no? Governança de la diversitat, en concret en tema de prejudicis. D'acord. Com es constitueix? A nivell local. Sí, a nivell local, a nivell de barris, per exemple. D'acord. En quines xarxes de Catalunya has contactat? Doncs sí, per excel·lència, sí, Barcelona, la xarxa antirumor és molt important per la seva innovació, etc. Però també, sobretot a nivell quotidià, Barcelona és una ciutat gran, doncs per a mi sol és difícil, i per això, i també per la seva història de moviment social i també moviment de mediadors interculturals, etc., m'interessa moltíssim el context de Santa Coloma de Gramenet. Doncs ja des de fa 4 anys seguim entrevistant a les persones ahir sobre les xarxes. A Santa Coloma es diu xarxa de valors positius, doncs sí. Una de les xarxes més antigues que treballen aquest tema, la xarxa de Santa Coloma. I quines iniciatives interessants has trobat en les teves entrevistes? Sí, doncs el que passa és que, sobretot a Santa Coloma, és alguna cosa que es fa voluntàriament i cada un fa el que es pot. Doncs hi ha moltes iniciatives molt interessants. Per exemple, hi ha moltíssimes forces per canviar, per combatir estereotips negatius a nivell d'escola, per exemple. Hi ha iniciatives que es diu xarxa, iniciatives per joves, per exemple. I, per exemple, aquestes coses són fonamentals. I com es constitueix estic escrivint, doncs, sí, no és fàcil dir-ho en unes paraules, però sí, però el procés és més important que el contingut. El contingut només no funciona, saps? El procés de fer plan de com combatir els estereotips, com implicar les persones que inicialment no estan interessades, etc., és més important. D'acord. Tinc entès que tant Catalunya com el País Basc, a nivell de l'estat espanyol, són les comunitats més actives a nivell de combatre estereotips. Quina és la particularitat, per exemple, del País Basc? Que tinc entès que ha fet una xarxa interna, no? Sí, exacte. Sí, m'ho pots explicar? Sí. Bé, el que estic fent és una comparació dels casos extrems. Doncs Catalunya, sobretot Barcelona, sobretot Santa Coloma de Gramenet, es tracta d'una diversitat també lingüística, no? Hi ha pakistanis, hi ha xinesos, etc. I més diversitat, però també hi ha més història d'immigració, la història de l'arribada era
una miqueta més antiga que el País Basc. Doncs naturalment hi ha més possibilitat de participació. En cas del País Basc era una miqueta més difícil en tema de participació perquè l'immigració era més recent, percentatge era alguna cosa com 7%, doncs respecte a Catalunya són pocs i també com història és més recent, no? Doncs en aquest sentit és més favorable. Però en algunes municipalitats del País Basc, com Getxo, que és cerca de Bilbao, és una de les... té recursos econòmics i també voluntat de tècnics que sap com fer les coses i com importar les iniciatives que ja estava actiu, per exemple, en Catalunya i Barcelona. Doncs és l'altre model de fer aquestes iniciatives en context totalment diferent. Doncs estic fent aquest tipus de comparació. Creus que d'alguna manera, a més, és molt visible que tant el País Basc com Catalunya, que a més tenen lingüísticament, no? Sí, diversitat dins des de l'inici, no? Des de l'inici, exacte. Vegin que hi ha més necessitat de fer aquest procés de gestió de la diversitat cultural, també perquè hi ha un fet diferenciador lingüístic. En què sentit? És a dir, que és una qüestió de comparació o és una qüestió No, que mai havia pensat que per alguna... O sigui, que el fet de que tant el País Basc com Catalunya, que cadascú, no? Es parla català, es parla euskera, hi ha més activitat, es veu que a València també ara s'està engegant una xarxa, en canvi la resta de l'estat espanyol també hi ha, sí. Però és menys actiu, no? És a dir, això està lligat o no? O hi ha alguna relació o no? És una pregunta més de la meva tesi. No, sincerament no estic capaç de judicar perquè no hi ha... cal veure, té alguna cosa a veure amb la diversitat lingüística molt rica, no? del País Basc i Catalunya, però també es tracta de la voluntat i també política de les dues comunitats autònomes i també es tracta dels recursos econòmics de dues comunitats, que és més, no? I doncs, no sé, però sí, però... Potser ara mateix, no? Se m'acut que és una qüestió de sensibilitat. Sí, no? Sí, en aquest sentit... A l'interior del teu país, no? Hi ha tot un treball, no? El reconeixement d'una llengua, no? En aquest cas el català, que és tota una llengua que està prohibida, sí? I, o sigui, tens com aquesta sensibilitat, no? Cap a la diversitat lingüística, que en aquest cas, però que es pot traduir en una sensibilitat cap a la diversitat cultural. Sí, aquesta cosa sí. Doncs a nivell polític, aquestes coses, no? Com desenvolupat aquestes iniciatives o polítiques sobre aquest tema, estic per al moment prudent, perquè sí, encara en fase d'anàlisi és molt complicat, però almenys, no? El que he escoltat i el que he sabut, no? De les persones que m'ajuden a les entrevistes, dins dels narratius, sí, clar, es tracta d'una valoració de la diversitat lingüística també i cultural, perquè ja dins de la comunitat autònoma ja cultura catalana, cultura basca, i també hi ha cultura de persones que ven d'arreu del món, d'arreu de l'estat espanyol. Doncs sí, en aquest sentit, a nivell quotidià, sí, és el que es nota. D'acord, perfecte. Quins resultats esperes trobar en aquesta recerca? Sí, doncs fins ara, sobretot a nivell acadèmic, recerques acadèmiques, es parlava de les bones pràctiques
o bons models d'integració d'immigrants, etc. Però potser perquè vinc del Japó, que està en una situació, no, en paradoxa, de que a nivell estatal no hi ha quasi res de política per als immigrants i a nivell local hi ha varietat de les polítiques. Doncs el que veig era, més enllà de fer l'anàlisi de bones pràctiques, potser bones alternatives, en el sentit que si hi ha algunes ciutats més similars, per exemple a Barcelona, ciutat portuària, ciutat més internacional, ciutat amb més diversitat lingüística, que és més difícil per fer un tècnic de municipi per parlar, per exemple. Exacte. I tal vez, potser al Japó, algunes ciutats pot adoptar la via actitud com Barcelona, comptar amb més participació de les persones immigrades o persones autòctones, etc. I també veig, almenys, a Japó, en algunes ciutats hi ha més coses com menys diversitat, però hi ha història d'immigració diversa i també hi ha condicions pot ser en altre sentit favorable com a País Basc o Vizcaya o Bilbao. En aquest cas podria adoptar les alternatius que té, no? Bilbao, per exemple. Doncs no es tracta de via única per la convivència, sinó com s'adapta, no? És tipologia, sociologia d'adaptació. No es tracta de les persones immigrades només, no? Es tracta de la ciutat entera, no? Integral d'adaptació. Doncs seria un resultat. No és tan clar com algunes recerques, però seria una cosa, espero que tingui una implicació política i també pràctica, sobretot al context japonès, però també tenim en aquest món altres països de recent immigració, com Itàlia, com Corea del Sud. Doncs anar més enllà de l'eurocentrisme, de la comparació de polítiques d'immigració, etc., també és un objectiu important de la meva recerca. Bueno, amb això no només jo, diverses persones en les que treballen en aquest tema, primer intentem no parlar de persones immigrants, parlem de persones diversament culturals i tampoc parlem d'integració, sinó parlem d'interacció, perquè és exactament el que has descrit tu, no? És no només el treball, no? O el que s'espera d'un immigrant que s'ha d'adaptar, sinó també la feina que ha de fer la ciutat, que també s'està beneficiant, no? de tot el que porta aquesta persona d'origen divers que decideix per alguna forma establir-se, no? I que també ha de fer un treball, un esforç d'interactuar, no? Doncs bé, és com una reflexió gran que s'està fent. També jo estic bastant conscient del fet i totalment concordo, però sí, jo he utilitzat aquestes paraules simplement per connectar a les literatures que existeix al Japó, sobretot quan es tracta de com fer, no? Com entrar a la política. Ara aquesta és la feina teva, no? D'introduir noves literatures o noves narratives, no? Des de l'acadèmic perquè es faci pràctic. Exacte, doncs es tracta de la traducció. Exacte, d'acord, entesos. Alguna cosa més que ens vulguis explicar? No, ja.
és una cosa improvisada. Bé, el que podem fer és quan acabis aquesta recerca, doncs tornem aquí. No sé si tornaràs al Japó o estàs tan contentíssim aquí a Barcelona, ja veig que parles català i tot, doncs no sé si et quedis per aquí o quan s'acaba la teva invitació, la teva estadia acadèmica aquí, exactament? Quant temps trigaràs? Fins a desembre. Al desembre? Sí. D'acord. Sí. Doncs abans que marxis, sí, tornem a contactar, o quan tornis. Veiem temporalment si ara he de tornar a Japó per terminar la tesis i després veiem com funcionen totes les coses. Perquè aquest treball es tracta centralment, no? Es centra en temes d'aquí i és molt interessant i també molt dinàmics. Doncs sí, parcialment sí, no tinc ganes de voluntat de tornar aquí. Però també es tracta també de com canviar la societat japonesa a nivell local, no? Doncs en aquest sentit també tinc molt interès a fer no només l'activitat acadèmica, però també l'activitat més pràctica en les meves ciutats. Doncs sí, penso i veig com anirà. Sí. Molt bé, moltíssimes gràcies, Taka, i fins una propera. Sí.